La fisioteràpia pot ajudar a millorar la funcionalitat respiratòria. La capacitat pulmonar, que els pacients es cansin menys, també ajuda a eliminar secrecions, vull dir, treure el moc perquè això no cregui infeccions. També expliquem l'ús de l'autogestió de l'enfermetat, per exemple, l'ús dels inhaladors i bé, una mica de recolzament també per la gent que vol deixar de fumar. Amb la incorporació de la fisioteràpia a l'atenció primària doncs vam pensar que era una manera de fer una activitat nova, motivar més a la població i així doncs, ajudant-se entre els coneixements que fem quan fem els grupals, a tots els beneficis que té el deixar de fumar i els exercicis a nivell de fisioteràpia respiratòria. Com gent fumadora tant com no fumadora, doncs, pots venir aquí, et donen exercicis que et pots emportar i els pots fer a casa i doncs, poc a poc anar millorant perquè bueno, la salut s'ha de cuidar perquè aquestes coses com fumar són malalties o possibles malalties silencioses que no les veus venir però a tothom li pot passar.